Aquest cartomat mini alçada, Fes boletes, també fes boletes petites i farem les coses. Una tortuga, perquè jo vaig decidir la tortuga. Ah, sí? Com van aquí? És esto el teu? Albert, ja acabat? Quan la vam plantar el mes d'octubre, ara ja fa 3 mesos, era petitet. Se'n recordeu quan vau plantar els enciams també? També el conte del patufet. Voleu que us expliqui més coses que tenim plantades aquí a l'hora? Anem també aquí, va. Anem aquí a la vora, va. Lucas, que anirem a collir una escarola. Sí? Per? Molt bé. Molt bé. Arrel! Per les arrels, que veieu? Hi ha la terra enganxada, que veieu? Ara que giri, dona-li a girar. Fantastic! And what about Hafsa? How are you today? Wonderful! And you, how are you today? Fantastic! Oh, it's very cool! Fantastic! You girls balance your body with your arms. Be careful with the crocodiles. See it? Que es mosseguen els peus. Come on, be careful.